L'obediència a l'Estat limita conscientment les potencialitats del nostre desenvolupament econòmic i cultural i atempta clarament contra la cohesió de la societat catalana per l'espoli que pateix la nostra nació i per la limitada capacitat de decisió i d'autogovern que permet l'autonomia. Que després de la sentència del Tribunal Constitucional espanyol del 28 de juny de 2010 s'ha fet del tot evident que només tenim dues vies, o bé desaparèixer com a nació o, per contra, iniciar un procés d'independència que ens porti a la constitució del nostre propi estat. Que la manifestació del passat 11 de setembre ha estat el punt culminant d'un procés de presa de consciència i de mobilització sense precedents, que representa l'inici de l'etapa final del procés d'independència de Catalunya. Els resultats de les eleccions al Parlament del 25 de novembre, a més, han posat de manifest que hi ha una àmplia majoria social disposada a exercir el dret a decidir i assumir les conseqüències. Que l'objectiu prioritari del Govern de la Generalitat i el Parlament de Catalunya ha de ser la construcció del marc legal que es faci possible la celebració d'una consulta vinculant al poble de Catalunya, amb una pregunta clara i inequívoca, que compti amb la supervisió internacional com a requisit per l'acceptació del seu resultat. Que ha arribat l'hora d'unir esforços per tal que les voluntats actuals a favor de la sobirania s'agrupin i esdevinguin majoritàries per vies democràtiques, com a condició indispensable per exercir el dret d'autodeterminació. Amb la qual manifestem el nostre suport a la nostra màxima institució nacional, al Parlament de Catalunya, per l'aprovació de la Declaració de Sobirania del Poble de Catalunya. Si explícita que el poble català és subjecte polític i jurídic plenament sobirà per a decidir per si mateix el seu futur, sense ingerències externes de cap tipus. La declaració és transcendental, ja que ningú, des de l'estricta aplicació del dret internacional, ja no podrà negar a Catalunya l'exercici del dret de l'autodeterminació. També manifestem la nostra ferma voluntat que el Parlament de Catalunya convoqui, tan aviat com consideri convenient i no més enllà del 2014, el referèndum o consulta perquè el poble català pugui exercir el seu dret de lliure elecció. I si aquesta és la seva voluntat majoritària, que Catalunya esdevingui un nou estat independent. El nostre compromís de treballar per aconseguir el suport majoritari del poble català a la Constitució de l'Estat propi, fent arribar a tots els nostres conciutadans les raons que ho avalen i convidant-los a participar en la construcció d'un estat al servei d'una societat més lliure, més justa, pròspera i profundament democràtica. És per tot això que fem una crida a col·laborar en el procés d'independència i participar activament en les campanyes per ampliar i consolidar la majoria social favorable a l'estat propi, que declarem iniciada en aquest acte. És el moment d'arribar a tots els racons del país, per tal que quan els ciutadans de Catalunya exercim el dret de l'autodeterminació, ho fem de forma clara i inequívoca, pel sí a la llibertat i al nostre futur com a poble. A incorporar-vos a l'Assemblea Nacional Catalana i a col·laborar amb les entitats que donen suport a aquesta crida. Els ajuntaments que encara no ho hagin fet, a incorporar-se a l'Associació de Municipis per la Independència. Independència és llibertat, Catalunya no ho ha estat. Companys, cantem els segadors. Catalunya triomfant, tornarà a ser rica i plena, darrere aquesta gent tan humana i tan superba. Bon cop de falç no fan sobre la terra. Bon cop de falç, ara és l'hora segador. Ara és l'hora d'estar alerta per quan vingui un altre juny. Ens volem ben bé les eines. Bon cop de falç, defensors de la terra. Bon cop de falç, que remoli l'enemic. Veiem la nostra ensenya, com fem caure els tigres.
dies d'or, quan començarem cadenes, bon cop de fals, defensors de la terra, bon cop de fals. Visca la terra! Viure! Viure! Independència! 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 Independència!